què tal? Haveu vist que bé anem així, de comando, anem en missió especial a Bioparc. Ara estem a punt d'entrar a la legendària pista de Silla. Anem en una excursió escolar, si tenim els chiquillos per ahí darrere, que estan ja emocionats, perquè quan han vist els primers cartells a València, han dit ahí vamos, a Bioparc. Mira Juan Pedro, mira el gran Juan Pedro, histórico, ahí donde los haya. En este tío no s'ha marejat ningú mai en la vida d'Autocares Masegosa SL, perquè ell és el responsable, ell, això és un secret que vaig a dir-vos, ell tira uns polvos màgics en l'aire condicionat i així és impossible que ningú es maregi. Anem a continuar i ara en seguida que arribem a Bioparc vos contem més cosetes. Vamos a ello! Pues mira, ya estem así en el Bioparc, en València. Jo me recordo de quan era xicotet el zoo de València, de fet estava Tarzán, el mítico goril·la. Així tenim pues, una oportunitat simpàtica de conèixer animals de diferents espais de tot el món. Anem a preparar-se, havent de manejar les entrades, vol dir que acto seguido ja estem debutant així a Bioparc València. ¡Vámonos! Así, un nombre bien fácil, ¿eh? Luego vamos a ir, si vamos deprisa, porque a la 1:20 más o menos tenemos que hacer cola para la exhibición de aves y mamíferos, ¿vale? ¿Son de que ya murciélagos? No, de murciélagos no. Vamos a ir antes al bosque, donde viven leopardo y gorilas. Por último, como tenemos media hora más o menos antes de comer, vamos a aprovechar y visitar la isla de Madagascar, donde viven sus amigos. Muy bien. Amigos, nos estamos entrando en la selva 3.0. Descubierto el mira, chico. Por aquí, por la derecha. Una de les peculiaritats que tenim així en Bioparc és que tot el que són les barreres divisòries, ja sea verjas o valles, són naturals i es fan a través de l'aigua. Vol dir que, clar, realment estan relativament junts carnívoros i herbívoros, però, òbviament, no poden comunicar-se perquè estan separats per aigua. Fins i tot de cara a la gent, nosaltres estem així, pareix que no, però n'hi ha una divisió en aigua i a l'altra banda estan els animals. Per això dona la sensació de tanta amplitud i sobretot, pues, bueno, mireu la decoració, ambientació... Àfrica, ladies and gentlemen, estamos en Àfrica. Gacelas. Però si una xiqueta que diu, mira, són cabres. Són cabres, diu. La gacela de Mora. Mira la jirafa, jo me recorde que antes en el zoo de València estava una jirafa que li van posar Butragueño de nom, Nachita, Motetes, inclús Mijatovic li van posar a la jirafa de nom i li van tindre que canviar quan Mijatovic va fitxar pel Real Madrid. Continuem així de visita en el Bioparc, jirafes, que guapo. Muy bien. Y mira, estamos teniendo un elefante barritando. ¡Ay, mira! Mira la jirafa com es veu, realment perquè fa la càmera ojo de pez, però la teníem ahí davant, Esta zona d'ací és xulíssima. Ahí les roques.
amb la cua com els monos. Aquesta és la diferència. Vale? Estem així aprenent diferències dels monos i dels lèmurs, que realment els monos tenen la cua que sí que es poden enganxar dels arbres, els lèmurs no, la tenen com a decoració, els col·legues, decoració entre cometes. Però també, estos són els amfibis. Amfibis. Sí? A veure, com es diu en anglès? Estem així a la sombreta, menos mal, perquè allà enfront, mira la que pega allà És enfront. difícil, Però sabeu com es diu este procés? Mira Carla, la pequeña Carla. Metamorfosi us sona? Carla se ha mimetizado y va de verde. Voy de verde, sí. ¿Cómo se llama? Anillada. ¿Vamos? Que lo vean el resto. Además, mirad que bien están aquí. A mí uno me subió. Vamos a pasar un poquito que vean el resto. Y además, si tenemos suerte... La vida del lemur es la vida mejor. Sin trabajar, sin estudiar. La vida del lemur es la vida mejor. Y tortugues, mira. La Furi. Yo he visto la mujer disparado. Sí, la que ves. Qué remota. Qué curioso. Escolta, pues se n'anem, I hem passat una jornada interessant, una excursió escolar supercompleteta, perquè a banda de conèixer, de veure i de gaudir de molts animalets, hem dinat així, i la veritat és que està preciós el bioparc, Així en la capçalera del cauce del riu Túria, està superxulo. Ara, com podeu veure, ja estem abandonant Àfrica, crucem este pont, no sé si serà de Calatrava, però per lo menos aguanta prou ahí el tema. I una volta ja que creuem a l'altra banda del pont, ja s'ha acabat Àfrica. Els únics animals serem nosaltres ja, els animalets. Pues anem a continuar perquè allí ja passem per la tenda, aseos, ja ven les manetes i ja donem per finalitzada esta excursió escolar tan simpàtica a Bioparc València. Adeu!